volia recomanar aquest llibre, que es diu Catalepsis, de Maria Carme Roca, una dona de 61 anys que ha fet aproximadament 50 novel·les, entre elles La merla blava, Dedica'm un poema encara que sigui teu, i a mi m'ha agradat molt la seva forma d'escriure, ja que té un vocabulari bastant comprensible per a tot tipus d'edat. Els capítols són molt curts i a mi m'agrada llegir estones i no sentar-me i llegir una bona estona. Llavors, per la gent així va bé perquè són bastant curtets i m'ha agradat bastant perquè tracta d'uns adolescents, l'Eric i en Gerard, que són millors amics i van a l'escola, al quart d'ESO o segon de batxillerat aproximadament, i el que fan és buscar baralles a les discoteques amb els adolescents que... L'Eric té una malaltia neurològica, la catalèpsia, que el que fa és que per uns minuts es quedi paralitzat, però ell està conscient de tot el que està passant al seu voltant. El que fa és buscar baralles amb els de la discoteca i quan veu que els que són víctimes d'això li van a pegar o van a fer-li una malifeta, ell el que fa és prendre's una ratlla de cocaïna i això el porta a quedar-se inconscient davant dels altres, però ell sap tot el que els altres estan patint per ell i s'arrepenteixen d'haver-ho fet. Una cosa que em va agradar molt i que va fer que jo escollís aquesta novel·la per llegir-la com a voluntàriament va ser la seva contraportada, que diu una frase que diu «De vegades hi ha una línia molt prima entre la vida i la mort», perquè els adolescents d'avui en dia, sota el meu punt de vista, juguen molt amb la seva vida. Fan trastades entre ells, prenen droga, alcohol, llavors jo crec que és una bona lecció per als adolescents d'avui en dia.